11 de juny vam obrir les portes de la nostra casa museu, amb totes les garanties perquè no hi hagi problemes amb contaminació, tant pels treballadors com pels visitants. Aquesta exposició que avui us presentarem havia de fer-se a la primavera, però per culpa del Covid l'hem hagut d'ajornar fins ara. Estarà oberta fins a finals d'agost i és gratuïta. És una exposició que s'ha fet conjuntament amb la Diputació aportant peces de la nostra casa museu. Espero que ho gaudiu i ho disfruteu. Aquesta exposició, el modernisme i les flors, de la natura a l'arquitectura, segueix amb l'objectiu que es va fixar l'Ajuntament des de l'àrea de cultura de fer 2 exposicions temporals cada any. Aquesta exposició, produïda per la Diputació, compta amb el suport i amb la col·laboració i amb l'aportació de la Casa Museu a nivell de peces i a nivell de continguts. Seguim així amb la voluntat de fer de la Casa Museu un museu de referència a nivell de comarca i a nivell de país. La col·laboració puntual de la Casa Museu a aquesta exposició ha estat obra del Vicente de la Fuente, de la Fàtima López i de la Marta Saliner. La Casa Lluís Domènech i Montaner forma part de la xarxa de museus locals de Diputació de Barcelona, que es gestiona des de l'Oficina de Patrimoni. I aquesta exposició forma part del programa d'exposicions itinerants. Ha anat ja a 6 municipis, aquest és el 7è, i estarà itinerant per la resta fins al desembre d'enguany. Ha tingut més de 10.000 visitants i estem molt contentes d'aquesta presentació perquè ens retorna a la normalitat i el que volem sobretot és promocionar el nostre patrimoni. I aquí tenim una bona mostra, especialment en l'àmbit local, que és realment molt bonic. A més, els museus locals són espais de benestar. Museus i Salut és una taula que es gestiona des de la Generalitat de Catalunya i aquesta és una bona mostra, per tant us demano que vingueu a visitar-la perquè gaudireu molt. Tot i que s'han fet moltes exposicions sobre el modernisme, aquesta és inèdita perquè tracta el tema de les flors vinculat amb les arts decoratives i aplicades. El món floral va ser molt important perquè va ser la font d'inspiració que tenien els artistes modernistes. Tot i que els modernistes, aquesta idea de que volien ser moderns, van trobar amb el món vegetal i concretament en tot el concepte de la natura aquesta font d'inspiracions que es van inspirar per poder fer les seves pròpies creacions. És la primera exposició que treballa el tema floral amb les arts decoratives i aplicades a l'arquitectura. És el resultat de tesis doctorals de les comissàries. La Marta Saliner va treballar sobre el Lluís Bru i el mosaic ceràmic, i en el meu cas sobre l'ornamentació vegetal en el modernisme. És una exposició que s'estructura en 4 àmbits que van des de la natura com a font d'inspiració, en què veiem com els artistes es van inspirant i van captant aquesta natura a partir de fotografies, dibuixos o els repertoris. Després a les cuines de les arts, en què van treballant el tema de les tècniques, i després passem al tema de tot el tercer àmbit, que és la natura, on estan estructurades tota una sèrie de resultats que s'han obtingut amb aquestes arts decoratives. I finalment la natura com ciutat perduda, que volem fer una reflexió sobre un patrimoni que està descuidat a nivell d'arts decoratives aplicades a una arquitectura, i per tant és una conscienciació també a nivell de la ciutadania. Aquesta exposició el que vol és aprofundir amb el tema justament de la natura i aquesta natura de quina manera es posava en aquesta arquitectura que tothom avui en dia reconeix. Per tant, el que veiem és que existeixen unes roses, per exemple clavells, falgueres, etc., que d'alguna manera es traspassa amb un altre mètode que no és el natural, sinó que es fa a través de tècniques com el ferro, el guix, la ceràmica, etc. Aleshores, la idea és aquesta vinculació de que ens agrada molt el modernisme i l'arquitectura modernista perquè reconeixem aquesta natura aplicada en aquesta arquitectura a través de les tècniques decoratives que moltes vegades ens en oblidem que són realment el paper principal perquè aquest modernisme ens agradi. Aquesta mena d'exposicions itinerants organitzades per la Diputació i els museus locals donen l'oportunitat que cada museu faci una petita ampliació de l'exposició. La Casa Museu ha incorporat materials nous que venen de la pròpia casa, és material dissenyat per Domènech i Montaner,
que complementa el discurs de l'exposició, però a més s'han incorporat materials que venen de col·leccionistes particulars que ajuden a recrear aquesta idea de la natura artificial dintre dels edificis modernistes, amb més peces de ceràmica, forja, guix, que donen bé la idea d'abigarrament que havia dintre dels edificis modernistes. I també amb catàlegs que ajuden a comprendre com la natura passa de l'estat natural al catàleg comercial.